Els grallers timbalers Ciutat de Vic són una colla de persones, la majoria joves, atretes per la música i l'entorn cultural i social de la gralla. El 2 de juny de 2007 es va fer la presentació oficial de la colla grallera. La principal tasca dels grallers de Vic és acompanyar els gegants de la ciutat. La gralla, un instrument català. No hi ha una data concreta del naixement de la gralla. Narcís Bas, en una crònica del 1900, explica que l'ermita de Sant Salvador, prop del Vendrell, a l'any 1715. Eren les 4 de la tarda quan dues colles de grallers començaven a llançar ses estridents notes. Jaume Ramon i Vidales, també cronista de finals del XIX, va escriure referint-se a la gralla l'any 1784. Els fadrins del Vendrell van anar a buscar l'Àngel del Campanar a Vilanova i d'allí l'emportaren a llurs espatlles passejant-lo a l'arribada precedits de les gralles.